I seguim, doncs, avançant en aquest programa que us hem plantejat en aquesta 12a jornada de turisme de la Diputació de Barcelona, amb totes i tots vosaltres, i ara sí que entrem potser més en matèria sensible. Per què? Doncs perquè tractarem un dels temes cabdals per la sostenibilitat del nostre planeta, però també en els àmbits econòmics i socials, però sobretot amb especial èmfasi amb la clara incidència i influència que tindrà en el turisme. Per això tenim el gran plaer de presentar-vos a Susana Tarazaga i Prat. Ella és diplomada en turisme, amb postgrau en direcció de màrqueting i vendes, havent treballat durant una dècada al grup Otusa, del que va ser cap regional de vendes. El 2011 va ser un any significatiu perquè es va unir a Booking com a Senior Account Manager i actualment n'ocupa el càrrec d'Àrea Manager Partner Services de Catalunya. La Susana, que ja està llesta i escalfant a la dreta, doncs aquí a punt per parlar-nos d'aquest canvi climàtic, amb tot el que això suposa, amb tot el volum i l'envergadura, però no amb aquesta connotació negativa, ans al contrari. El volem llegir en clau positiva i sobretot en clau adaptativa, perquè d'aquí en poden sorgir moltes oportunitats pel sector turístic. Així que tot l'escenari és teu, Susana, un plaer. Endavant. Gràcies. Doncs bé, bon dia a tots i a totes. Moltíssimes gràcies per deixar-nos formar part d'aquesta nova edició del Cercle de Turisme i sobretot també gràcies a la Diputació per donar-nos aquest espai i poder explicar quina és la visió, quina és la nostra explicació al capdavant del turisme i amb el canvi climàtic. Doncs, aviam si sé passar això. El canvi climàtic, sens dubte, és un dels reptes més urgents que tenim en aquesta època i, de fet, la generació dels gasos d'efecte hivernacle són els que fan que hi hagi una resta a l'atmosfera i retenen tot el calor i fa que hi hagi aquest escalfament global. Per tant, ja no només estem parlant de repte, estem parlant d'obligació, estem parlant de responsabilitat, estem parlant de moltíssimes més coses que van més enllà del repte. En el nostre sector, en el sector del turisme i el viatge, el que és tota l'acumulació d'aquests gasos d'efecte hivernacle representen el 8% del total global de les emissions. Per tant, és una part molt important que s'estableix en el turisme i que, per tant, en som responsables. Dins d'aquest 8% estem parlant que hi ha un 10% que forma part de les emissions que fan els allotjaments. Per tant, estem parlant que es comparteixen més de 264 tones equivalents a aquestes emissions de CO2. No només parlarem d'aquestes corresponsabilitats que tenim, també parlarem en aquesta sessió sobre quins són els canvis en aquest efecte i quins són els canvis del comportament del client, del consumidor i del viatger que estem veient. No volia deixar de començar per explicar i per ensenyar aquesta gràfica que molts de vosaltres segurament l'heu vist en moltes ocasions. Aquesta és l'evolució de la temperatura mitjana global en 20 dècades, és a dir, des del 1880, quina ha estat la temperatura mitja i com veiem, ja no només veiem la gràfica, sinó que la patim més enllà dels números. Ahir, 14 de novembre, 26 graus, gent a les platges i armaris bojos en quins són la roba que hem de treure. Llavors, creiem que això és una realitat. Si realment a aquesta gràfica li creuem el que és la concentració de diòxid de carboni per parts de milions, casualment, i no tan casualment, veiem que té la mateixa evolució. El diòxid de carboni és el major contribuent de les emissions d'aquests gasos d'efecte hivernacle i formen part del 80% de tota aquesta concentració. Per tant, casual, res de casual, és una cosa que va totalment alineat. Com més diòxid de carboni, com més gasos d'efecte hivernacle tenim a l'atmosfera, doncs més escalfament tenim a nivell global.
De fet, un dels efectes, perquè al final aquestes no són bones notícies, aquesta línia ascendent s'ha d'intentar paralitzar, s'ha d'intentar decelerar, s'ha d'intentar limitar i, de fet, segons els acords una mica globals, estem parlant de que s'hauria de limitar aquesta temperatura global a 1,5 graus. Perquè us feu una idea, si anem amb aquest ritme i arribem als 2 graus, la diferència seria substancial, és a dir, el 1,5 graus podria ser relativament on ens podríem adaptar, però per fer això es necessiten grans esforços i perquè us en feu una idea, el casquet polar es fondria a l'estiu cada 100 anys si s'arriben a aquest 1,5 graus, mentre que si s'arriben als 2, el casquet polar es fondria completament a l'estiu cada 10. Per tant, la diferència és molt substancial. Si aquí veiem més exemples on són les conseqüències clares d'aquest canvi climàtic, tenim 4 elements claus. Per un cantó tenim la pèrdua de la biodiversitat. Si arribem als 2 graus de temperatura mitja, el 99%, i per no voler dir el 100%, el 99% de tots els esculls de corall desapareixeran, el 16% dels insectes desapareixeran també i el 18% de totes les espècies vegetals. És a dir, que l'efecte és immediat, és clar i és molt rellevant. En segon terme, els canvis meteorològics. Des del 2000 al 2020, tots els desastres naturals afectats al canvi climàtic ha tingut un augment del 83% respecte al mateix període del 1980 al 1999. Per tant, també exemple clar en aquest aspecte. 3. Nivell del mar. Serà molt evident que el nivell del mar pugi a 2 metres. Si això succeeix, més de 400 milions de persones viuran per sota. És a dir, que hi ha un risc d'inundacions molt gran a nivell mundial. I per últim, els cops de calors. 1 de cada 3 morts globals pel temes de calor estan atribuïts al canvi climàtic segons el National Geographic. Per tant, creiem que les conseqüències ja no són suposats, és a dir, ja les estem vivint i són efectes que, lògicament, hem de posar-hi peu, hem de posar-hi límit i hem de posar-hi molta consciència. El fet d'aquesta teoria, que ja no és teoria científica, és a dir, és una teoria científica que va molt més enllà, és a dir, ens està afectant a les persones, a milions de persones, i ens està afectant el viure, ens està afectant el treballar i també ens afecta el viatjar. De fet, abans, els anys passats, el fet de viatjar era escapar-se de la vida, no? I era com, deixem la vida en un racó i anem a viatjar. Ara no, ara viatjar forma part del que és la vida. És a dir, que 3 de cada 4 persones diuen que se senten, i jo també ho dic, diuen que se senten més vius que mai a l'hora de viatjar, no? Per tant, creiem que és una cosa que hi hem de posar remei, que hi hem d'estar molt a sobre. I aquí també, enllaçant una miqueta amb tot el tema de la vida, amb tot el tema de com viatjar és viure i com és un catalitzador ja molt ferm a l'hora de viure, Booking.com hem elaborat un estudi global amb més de 27.000 persones de 33 països diferents. Entre ells parlem del Regne Unit, parlem d'Alemanya, parlem d'Itàlia, parlem d'Estats Units, de mercats llatinoamericans i, per suposat, el nostre, on es revelen aquestes 7 prediccions, 7 tendències que estem veient en aquestes enquestes per part dels viatgers globals. Aquestes 7 tendències veureu que tenen pinzellades a vegades molt curioses, però sobretot tenen pinzellades molt clares sobre el tema del canvi climàtic. I en cada una d'elles veiem tocs que ens determinen també, i especialment 2 del final, que tenen clars efectes del canvi climàtic. Per l'any que ve, què s'espera? Deixeu-me compartir-les amb vosaltres, encara que sigui uns minuts. La primera de tot, ens volem reinventar. Ens reinventem a nosaltres mateixos. Realment som entusiastes de l'alter ego, de buscar un altre jo.
De fet, el 68% de les persones diu que quan està de viatge viu una experiència molt més viva, molt més amb una sensació de ser una altra persona del dia a dia. De fet, això ens porta com molta intriga de cap al 2024, perquè molts de nosaltres el que disfrutem realment quan estem de viatge és l'anonimat, ser anònims, no conèixer ningú, no tenir a ningú al voltant que ens puguin inclús saludar. També ens encanta ser el protagonista d'aquella pel·lícula, és a dir, ens imaginem on estiguem, que estem en una pel·lícula i nosaltres en som protagonistes, i això moltes vegades fa que també explicarem inclús històries fictícies de la nostra vida perquè ens ho podem permetre durant el viatge. Per tant, és com una mica una sensació de tenir aquest alter ego mentre estem de viatge. Inclús també hi haurà moments que voldrem tenir, per exemple, volem llogar un cotxe del que no tenim a casa o volem tenir un servei del que no tindríem mai a casa. I aquest també va una mica relacionat amb el segon, que és aspirem al luxe però a bon preu, això sí, a bon preu. El fet que hi hagi un cost de vida cada vegada més important, volem i intentarem fer molts trucs per estalviar-nos diners, però per gastar-nos en coses que no tindríem d'un altre cantó. Un gran percentatge, més o menys més de la meitat dels encastats, comenten que estarien disposats d'anar de viatge a un lloc on el cost de vida sigui inferior al lloc d'origen que estem. Per tant, tenir com més comoditats, més serveis, perquè això ens podria estalviar. També hi ha una altra part important de gent que també està disposada a anar més a prop de casa, però per fer el gast en un altre moment, en un altre servei, en un altre d'això. També, per exemple, hi ha gent que ens comenta que inclús volen serveis d'allotjaments de categories molt més elevades, però sense quedar-s'hi a dormir, per exemple. També, fer ús de la piscina, fer ús del restaurant, fer ús del que sigui el servei, però sense inclús quedar-s'hi a dormir. També ens comenten que hi ha pares, el 44% dels pares estan disposats a sortir fora de l'època de la temporada alta, inclús traient els nens de l'escola, per tenir com més per molt menys. Si ens n'anem a la tercera previsió, a la tercera predicció, tendència, veiem que ens encanta sortir de lo quotidià i quan ens sortim també volem explorar coses desconegudes i volem tenir imprevist. De fet, hi ha el 68% dels encastats comenten que els encantarà tenir una ruta sense un fi, és a dir, una ruta desconeguda, o inclús molts d'ells també asseguren que el que volen és tenir un viatge sense saber quin és el destí final. També això impactarà moltíssim en els plans que farem, perquè els plans ja no seran plans, perquè volem que el pla sigui sense pla i que volem començar el camí del viatge i ja veurem què ens passarà. Això també, lògicament, afecta a la flexibilitat que hem de donar a l'hora de mostrar el viatge o a l'última hora que també es plantegen aquests fenòmens. En una quarta predicció tenim els arqueòlegs culinaris, els excavadors gastronòmics, com li volem dir. Cada vegada més el que és el menjar és el centre de l'experiència del viatge i això ho continuarem veient el 2024 i és que al final a moltíssims de nosaltres el que ens agrada és provar sabors nous, entrar a la cuina indígena, entrar al que és com es fa el plat, d'on és l'origen, i aquesta també és una experiència que volem disfrutar, inclús que volem explicar la cultura en funció del que es menja, en funció d'aquell plat o en funció de la gastronomia. Per tant, sí que es veu una clara tendència que els viatges seran planificats molt al voltant del que és un plat, un restaurant, una cuina, i sí que és un tema que influenciarà molt el 2024. Juntament també, per exemple, opcions veganes, que també es volen, ara se'n diuen experiències figitals, que són aquestes experiències físiques i digitals que tenim, sobretot amb realitats augmentades o amb realitats virtuals,
Inclús hi ha com exemples com opcions veganes amb filets impresos a 3D o a foie gras de bolets, unes coses que són molt innovadores per mi. La 5, retirar-se per renovar. Aquesta, doncs, qui no necessita també allunar-se una mica del dia a dia, buscar aquesta part més personal, a buscar aquesta part més d'automillora, de benestar, doncs això sí que serà una clara tendència de cara al 2024. Voldrem també, amb aquests temps tan tumultuosos, doncs inclús buscar la manera de retrobar-se un mateix, però inclús s'ha fet l'enquesta als solters. A Espanya el 40% dels solters estan disposats a sortir per trobar l'amor, un altre 40% també per superar la seva exparella, perquè us feu una idea, i inclús també hi ha pares que es contemplen l'any que ve deixar els seus fills i anar-se'n de viatge, i no només els fills, sinó també la parella. O sigui que intentem també retrobar-nos cada un mateix. La 6 i la clau en aquest canvi climàtic, perquè aquesta és molt referent a la que ens indica el tòpic d'aquesta sessió, i és que el 70% de la gent sí que busca i buscarà destins on trobar el clima més suau del que té a casa. Llavors, depenent del lloc d'on provingui, sí que intentarà buscar aquesta frescor, intentarà buscar el refresc. De fet, el 75% comenta que troben el relax instantani quan tenen l'aigua a prop. I quan diem aigua no només parlem de mar, de costa, de platja, estem parlant de llacs, de rius, de zones aquàtiques, inclús amb activitats també molt noves que podem començar a escoltar, com meditació a la neu, estem escoltant ioga flotant, estem escoltant banys acústics, estem escoltant inclús temes dels retirs amb teràpies de gel, per exemple. Per tant, sí que podem contemplar que l'aigua serà un factor clau en aquest 2024, com també ho està sent, lògicament, aquestes èpoques. També hi ha una altra cosa, que les nits seran més aprofitades. El fet de tenir la calor durant el dia, sí que veiem que les activitats nocturnes, ja no només estem parlant de bars i discoteques, estem parlant d'activitats culturals, d'activitats de compres, d'activitats, també s'aprofitaran molt més a les nits que el que seria altres èpoques. També aquest any, ja no només parlem de tendència, però aquest any hem tingut un setembre i un octubre quasi rècords històrics a nivell oci, a nivell sol i platja. Fa 2 dies jo estava en una piscina i tenia calor, i això és una realitat que crec que també ho vivim nosaltres tots. I la setena. La setena fa referència en què volem el confort, que volem realment ser innovadors i també volem aquestes opcions sostenibles. Cada vegada més buscarem aquestes opcions. L'any que ve sí que es veurà una tendència de tenir molt en compte i ser molt conscients de quina és l'opció que reservem i sobretot també buscar espais verds, i no només a fora, sinó també dintre dels establiments. Un espai verd és la natura a dintre d'un espai, també serà molt contemplada de cara a 2024, així com també espais llocs menys concorreguts, o llocs inclús menys turístics. Per tant, també veiem aquí aquesta petjada de l'efecte del canvi climàtic a nivell turisme. Aquestes són les 7 tendències. No és l'únic estudi que fem, també tenim un estudi de sostenibilitat on també hi ha una gran part de veure com són aquests canvis del comportament del client en funció de les opcions que vol escollir. De fet, aquest percentatge és molt rellevant. El 53% de les persones enquestades en el report de sostenibilitat comenten que ja volen buscar i escollir opcions més sostenibles al fet d'anar obtenint notícies del canvi climàtic. I això ha canviat des de l'any passat a l'altre report. Estem parlant de 5 punts de diferència, és a dir, que estem veient com s'està augmentant més i més aquesta consciència a través dels viatgers. I per últim, entrar aquí també, perquè al final la crisi climàtica ens fa cada vegada ser molt més conscients de quins són els esforços que hem de posar-hi tots.
I quan dic tots també diem nosaltres com a plataforma. Al final, com a major plataforma online a nivell del viatge tenim una responsabilitat molt clara, tenim de ser molt conscients de quines són les línies d'actuació i per això també tenim un pla d'acció del clima. Volem tenir un impacte en l'operativa de l'empresa, és a dir, no només els serveis que oferim, que també, sinó també quina és la nostra operativa interna i també, sobretot, l'impacte a la indústria. No només volem estar a la nostra àrea, sinó que també com podem canviar moltes ments, canviar molts comportaments a través de tot això. Si entrem una miqueta a cadascuna d'elles, la primera de tot, estem molt alineats a nivell de l'Acord de París, és a dir, ens hem marcat els objectius de prop zero a 2030 i a net zero al 2040. El fet de ser una gran empresa, tenim unes expectatives molt altes cap als nostres proveïdors, als nostres socis, als nostres partners, per tant, no podem tenir unes expectatives més baixes per nosaltres i tenim de tenir també un llistó molt alt a l'hora d'operar. Aquests límits de l'1,5 de temperatura no poden anar només sols, és a dir, han de tenir accions tangibles, han de tenir accions molt sòlides i molt contundents per treballar cap a aquest prop zero de 2030. De fet, estem ja assolint aquest repte del 2030, quasi bé, a través d'energies 100% renovables, a través de l'efectivitat i l'ús de les calefaccions urbanes o el gas natural a les nostres oficines i també el repte se'ns posa més cap enllà al 2040. La segona, que és una on realment major podem impactar en aquest canvi climàtic i sobretot com a empresa global, és facilitar als viatgers que trobin les opcions sostenibles i que les tinguin al seu abast, fer-les molt visibles perquè això sigui també un dia a dia a l'hora de fer les reserves. I amb això sí que tenim el compromís a través d'un programa que vam treure a partir del 2021, que és sobretot fer que totes les opcions que tinguin els allotjaments, totes les pràctiques siguin visibles de cara al consumidor i que aquest les pugui escollir i que pugui inclús filtrar quins són els establiments amb aquestes pràctiques. Aquest programa s'han de formular com cinc àrees, és a dir, del rebuig, de l'aigua, de l'energia, dels gasos d'efecte hivernacle, del suport a la comunitat local i a la protecció de la natura, i en funció de quines són les pràctiques atorguem aquests distintius que informen al client quines són aquestes pràctiques i, per tant, fer-les molt més visibles. Penseu que el report aquest que teníem de sostenibilitat, on vam preguntar a més de 33.000 persones i més de 35.000 països, deien que el 80% de la gent sí que els importava fer reserves sostenibles. El 80% dels viatgers sí que volem aquestes opcions sostenibles. El problema és que la meitat deien sí, ho vull, és per mi molt important, però no sé com trobar-ho, no sé com escollir-les perquè no les tinc visibles. Per tant, aquí sí que veiem que la nostra responsabilitat també era aportar aquesta major transparència a l'hora de fer les reserves i a l'hora d'escollir un destí també escollir les opcions més sostenibles. I per últim, també volem aquest impacte a la indústria, com he dit abans, i això també prendrà molt temps i moltíssima col·laboració. No anem sols de la mà, tenim la coalició de Travelis, que anem amb un grup d'empreses fent accions molt importants i molt tangibles, com per exemple estem creant manuals, perquè una de les coses que ens hem trobat és que veiem que els establiments moltes vegades no tenen els recursos o no tenen la informació, hi ha un buit de coneixement en quines són o com poden fer reals aquestes pràctiques. Per tant, també estem adaptant manuals, inclús assessoraments personalitzats a l'hora de poder tenir aquestes i fer més pràctiques sostenibles. També hi veiem un buit de coneixement sobre quines són les subvencions, quins són els finançaments, quins són els ajuts que podem tenir, i aquests també són
les ajudes que podem fer nosaltres és a través també d'informes de comportament del client, és a dir, entenem, i això és una mica també relacionat amb els eixos que es comenta avui a la jornada, no? Gràcies al coneixement del comportament dels clients podem tenir una informació molt relevant de com hem de procedir cap a aquest viatge més sostenible. Una de les missions de Booking.com, la missió de Booking.com és facilitar a tothom que pugui experimentar el món. I en aquesta sessió potser afegiria que no només és facilitar per experimentar el món, sinó que també sigui per molts anys. El fet de poder satisfer les necessitats presents del viatge i que no afecti o no comprometri a les necessitats del viatge del futur, doncs per nosaltres també serà com missió complida. Així que deixo aquí la paraula, moltíssimes gràcies i espero que us hagi també ajudat a reflexionar. Gràcies. Doncs moltíssimes gràcies a tu, Susana, un plaer molt gran aquesta explicació. Realment estem ja amb l'ull ficat entre cella i cella. Totes aquestes tendències segur que les esteu plantejant en el si dels vostres equips, com treballar-les, perquè són aquestes travel trends interessants. En parlaven tant l'Anna com la Sole d'aquest efecte catalitzador, d'aquest viatge des del cercle de turisme, amb totes les accions que hi duen a terme, però també amb totes aquestes noves experiències en aquest món 360 tan experience com el que estem treballant en clau sostenible. Ens aportava dades, projectes, oportunitats, sobretot d'aquest canvi climàtic amb aquestes esfereïdores xifres, aquest 1,5 ens ha fet mal. Aquest 2 ja, sens dubte, ens ha encara arribat més al moll de l'os. Volem revertir la situació en la mesura que puguem, com dèiem, volem ser part d'aquest canvi, encara que sigui petitó, i que les nostres accions ens portin per aquest camí. Molt bones aquestes 7 opcions des de l'entusiasme. Ens ha agradat molt d'aquest alter ego anonimat, des d'aquests luxes assequibles. És que l'efecte catàrtic ha estat molt bo. Aquest entregar-se a l'imprevist desconegut, aquests arqueòlegs culinaris, sí, la cuina, evidentment, és part d'aquest èxit del viatge, és pràcticament també centre neuràlgic d'aquest moviment i d'aquesta experiència. El retirar-se per renovar, sisplau, espai-temps, sempre que puguem tendim a aquest, encara que sigui al costat de casa, i tenim comarques, petits, grans municipis per aconseguir-ho. Captadors de frescor, ens agrada considerar que l'aigua, a banda de ser el percentatge més alt del nostre cos, que som animals d'aigua, sí, aquesta també hi tendirem, i de quina manera, a partir del 2024, i a l'apreciació, aquesta consciència col·lectiva també, en forma de totes aquestes opcions. Fora del pilot automàtic. Aquesta ha estat l'anàlisi exhaustiu que ens ha fet la Susana Targaza, a qui agraïm també tantíssim la seva presència en aquesta 12a jornada de turisme de la Diputació del Cercle de Barcelona.